tothom. Bé, jo no soc cap distribuïdora, jo vinc aquí amb una presentació del Cercle Català de Negocis. Jo no us diré com estalviar llum, ni com estalviar diners, en definitiva és la mateixa cosa. Entenc que tot això és important, i és molt important per a totes aquelles persones que tenen dificultats, o que en definitiva som tothom. Si hem de mirar aquestes coses és que tenim dificultats. El que sí que us diré és que això és una estructura de país. No solament les energètiques. Les energètiques, les comunicacions, el pagès, comprar una empresa a prop sempre revertirà en benefici comú. És a dir, si jo li compro una persona que tinc a prop, és molt més probable que es gasti els seus diners en el meu negoci o en un negoci propi. Això és important. De vegades ens trobem que hem de justificar, hem vist una factura complicadíssima i hem de treure l'Excel, mirar un programa d'estadística, analitzar el consum diari i aviam que ens estalviem un 10 o un 15%. Jo penso que no és aquest el cas. En el cas de les elèctriques o l'energia en general, el que estem fent és potenciar un sector que és estratègic pel nostre país. Això és important. Ja no és qüestió d'estalviar-nos aquest percentatge, que també ho és, i aquestes persones fan un esforç titànic per fer-ho fàcil. Això és important, perquè a vegades llegir una factura de la llum és complicada. El que estem fent en funcionar amb empreses d'aquest tipus és donar aquest estalvi, però sobretot el que estem fent és construir país i comprar la nostra llibertat. Aquest és el concepte que vull donar. Quan parlem de consum responsables, només volem dir una cosa. El consum responsable és tenir cura de les conseqüències que es deriven del nostre consum. No vol dir res més. A partir de llavors, cadascú amb els seus principis, amb els seus valors bàsics. Això és l'únic que puc aportar jo en aquest moment. Moltes gràcies.